xulo. Anem a contar-lo per la meitat. Si voleu saber el resto, tingueu que llegir-se-lo. El gai despistat. I a mi me diuen Dimito. I havia una vegada que el gall sempre dormia per el dia, però se despertava per la nit i sempre cantava «Qui-qui-qui!» i tots els animals se despertaven. Entonces un dia el granxer va vindre i va dir Això va de mal en pitjor. Però el granxer estava molt sordo, per això no sentia el gall i sempre no havia millor, no s'enterava. Van fer tots una assemblea, un dia a l'assemblea, que puja el penell, i va dir, sí que ho diré. Senyor Gai, tens que pujar el penell. I per què? Pues Perquè molesten molt per la nit. I el gai va pujar. I el primer rany, i si era de nit, se'n va dormir, i en el primer rany de sol va cantar